Tom, eh, bé, el, David i jo us parlarem de l'avaluació de la guarda i custòdia quan un dels progenitors sol·licita un canvi de residència amb els fills. En els darrers anys, eh, les peticions, als equips, respecte a l'avaluació d'aquestes eh, circumstàncies, han anat creixent i ens va semblar interessant eh, poder obrir el Compartim, no? aquest fil de debat per tal de poder veure què avaluem en especial en aquests casos, què és el que fem en aquests casos. Com us deia, es va obrir el, el compartir amb aquest fil de debat perquè cada membre dels diferents equips que conformen el servei d'assessorament en l'àmbit de família pogués aportar les seves experiències i els seus punts de vista. L'objectiu genèric que en part hem pogut aconseguir era poder establir com a equip criteris consensuats i comuns per l'avaluació d'aquesta casuística particular. Uh, bé, abans, però, de que el David us passi a explicar el debat tècnic en qüestió, ens va semblar interessant poder contextualitzar uh, el moment sociodemogràfic i judicial en el qual estem treballant. Uh, com, com veieu, uh, estem en un món molt globalitzat on es produeixen grans fluxos migratoris. A uh, tall d'exemple, veieu les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, Uh, per exemple, el que fa referència als fluxos migratoris cap a l'estranger, persones de Catalunya que se'n van fora d'Espanya, gairebé en 410.000 persones i d'aquests el 86% eren estrangers. També els fluxos migratoris cap a altres comunitats autònomes ascendia gairebé a 46.000 persones. Les variacions residencials interiors, persones és a dir, que canvien de residència a Catalunya, eren de gairebé 309.000, el 81% d'aquests es quedaven a Catalunya i per contra el 18% van a altres comunitats. Eh, també eh, sabem tots que el concepte de família ha anat variant en els últims anys i que cada cop ens trobem en famílies més diverses, amb persones de diferents orígens i procedències. I com bé, molt bé hem vist reflectit en la primera ponència, el nombre de divorcis i separacions també ha anat creixent en els darrers anys. I nosaltres vam dir, bueno, i què diuen les lleis i les normes internacionals al respecte? Bé, com veieu, a l'article 13 de la Declaració Universal dels Drets Humans estableix que tota persona té dret a circular lliurement i a triar la seva residència dins les fronteres de cada estat. I també, en el punt 2, que tota persona té dret a sortir de qualsevol país a educar el propi i a retornar-hi. El Codi Civil, en el seu article 70, estableix, en casos de separacions i divorcis, que els cònjugues fixen de comú acord el domicili conjugal i, en cas de discrepància, el jutge ha de resoldre tenint en compte l'interès de la família. La Convenció sobre els drets de l'infant, en aquest cas, estableix que els estats membres han de respectar el dret de l'infant separat d'un dels seus pares o d'ambdós dos de tenir relacions personals i contacte directe amb tots dos regularment, tret de si això va en contra del seu interès primordial. I també en l'article 10.2, estableix que un infant, els pares del qual visquin en estats diferents, té el dret de tenir relacions personals i contactes directes amb tots dos progenitors amb regularitat, tret de, ci de circumstàncies excepcionals. Uh, vam trobar molt interessant la, una sentència bastant recent de la Sala Primera del Tribunal Suprem uh, que estableix, bé a dir, uh, que el, la fixació del domicili familiar no depèn de, del progenitor que tingui la custòdia, sinó que depèn de la pàtria potestat. Per tant, correspon a, amb dos pares decidir on residiran. I, en efecte, bueno... Uh, en cas de desacord entre els progenitors, és el jutge que ha de resoldre. Aquí eh, veiem que hi ha un, un dret a la mobilitat que reconeix la norma internacional, però això també pot entrar en conflicte amb el dret dels menors a relacionar-se amb els seus dos progenitors. I vam pensar, bueno, i això, com ho resona el jutge judicialment? No? Bé Vam fer un, una recerca d'algunes de les sentències dels jutges per veure quins eren els motius en els quals motivaven les seves resolucions. Com veieu, hem extret els que més es repetien i evidentment és una mostra molt petita de, de la recerca. però el que sí que veiem era doncs, que els jutges tenien en compte si hi havia incapacitat acreditada del progenitor o custodi si hi havia capacitat acreditada del progenitor que sol·licitava la modificació, que el canvi fos beneficiós per al menor, no? des del principi del favor fili. Uh, molts tenien en compte l'audiència dels fills més grans de 12 anys i dels que aquells que tinguessin prou judici. També es tenien en compte en moltes de sentències l'ambient o entorn de cada progenitor per seleccionar el més propici per al desenvolupament dels menors la convivència també amb persones unides amb vincles afectius, és a dir, la vinculació dels nens amb persones properes del seu entorn, avis, tiets, escola, etc. L'atenció que pot prestar cadascun dels pares al menor, tant en l'ordre material com afectiu, i en darrer lloc, en termes genèrics, les especials circumstàncies que poden concórrer en cadascun dels pares. Bé, un cop contextualitzat eh, tot aquest moment, eh, el David us passarà a explicar el debat tècnic que va sorgir en el Compartim. Bé, hola, bon dia. Veure, em pots el... sí. Bé, com us ha fet aquí cinc cèntims la meva companya, no? vivim en una societat en la que hi ha un context que afavoreix eh, aquestes situacions de trasllats. No? I dins del nostre àmbit, del nostre àmbit de civil, no? a nivell de, del que són separacions i divorcis, això té una incidència, perquè això provoca que hi hagi eh, moltes demandes en les que en el paquet va inclòs aquesta petició de que puguem marxar cap a un progenitor de poder marxar i de l'altre molts de cops suposant-se no? aquesta, aquesta situació. Els processos de divorci i de separacions tenen un efecte sobre els infants. És evident que és un esdeveniment vital que és important per per ells i causarà especialment en els casos de, de separacions en els que hi ha un trasllat i tindrà unes conseqüències. afectarà més probablement a l'infant, tindrà una gravetat major, segurament. Eh, dins del Compartim i del fòrum que nosaltres vam, vam parlar, eh, vam arribar diguem, a una sèrie de criteris que creien que eren més importants d'enfatitzar per, eh, per aquests menors, sobretot. Eh, en aquest cas parlem d'enfocar el cas sobre el nen. Clar, els casos és evident que, que s'han d'enfocar sobre el menor perquè la nostra, la nostra necessitat com a servei és aquesta, és enfocar el cas sobre l'interès superior d'aquest menor. Eh, vam eh, tenir en compte especialment dos aspectes, eh, dos aspectes que són eh, l'etapa evolutiva de l'infant i també el vincle efectiu que aquest infant té. Eh, hem de tenir en compte eh, que, clar, l'etapa evolutiva que la tenim aquí, hem fet aquí un petit eh, resum del, de les diferents etapes, eh, és molt diferent un infant de 16 anys d'un infant de 3, de 2, etc. I per tant s'ha de valorar molt bé quines conseqüències pot tenir per aquest menor eh, aquest trasllat en funció d'això, no? perquè si ens fixem en les diferents etapes, eh, veiem que a les primeres etapes hi ha una importància molt gran del que és l'aferrament, no? I en les últimes etapes ja parlem de la cerca de la identitat. No? És a dir, estem en un punt de la pel·lícula molt diferent. Eh? i això s'ha de tenir en compte i el que, hem, eh, el que vam valorar, el que vam posar molt d'èmfasi és això, no? a tenir en compte l'etapa evolutiva per poder enfocar el cas sobre el nen, per poder comprendre el menor de la millor manera possible. Passem una mica al que és el vincle, el vincle efectiu. el, vincle, el vincle efectiu és també això que dèiem abans, no? l'interès superior del menor. Eh, si no ho tenim en compte, difícilment eh, podrem ajustar-nos a aquest interès superior. Eh, hem d'evitar, diem aquí, no? hem d'evitar afegir un nou dany a aquest nen. El que passa és que aquests tipus de processos tenen una dificultat afegida no? i aquesta dificultat és que sempre hi ha un procés necessàriament de pèrdues. Eh? Quan, es, quan es provoca... Eh? Passant aquí que tinc tres minuts, ja, ja anem. <laughs> eh, I dins d'aquests processos eh, de pèrdues, eh, clar... <coughs> a veure... bé. <un> <laughs> Dins d'aquests processos de, de pèrdues és difícil poder donar una resposta que sigui fàcil no? aquest tipus de situacions. Eh, I tampoc hem de perdre la idea de que hem d'estudiar la vinculació que hi ha no només amb els pares, sinó també amb altres membres familiars. Eh? És a dir hem de tenir en compte els avis, els germans, el que significa aquest canvi de context i aquest, aquestes pèrdues probablement de referents. Val, ho deixem aquí, eh, ho anem deixant. Vull dir, eh, els progenitors eh, també els hem de tenir en compte, hem d'anar eh, valorant els aspectes que són logístics, no? és a dir, hem de tenir en compte si han tingut una previsió de la situació, de com eh, faran aquest trasllat, etc. etcètera. etcètera. Eh, també de la gestió de les pèrdues que parlàvem abans, com ho han tingut en compte i, en definitiva, si és o no realista. Eh, clar, hem de tenir en compte que nosaltres com a psicòlegs valorem les motivacions que tenen aquests progenitors, però hem d'evitar caure en judicis morals, que és molt fàcil fer-ho en aquest tipus de, de casos de trasllats. Eh? El, en quant als protocols interns nostres continuen sent una referència i en quant a la manera d'actuar en els casos de custòdia també és una referència a la manera general d'actuar, però sempre ens hem de basar en l'especificitat d'aquest tipus de, de casos. Ara ja sí, acabem. També es va debatre sobre uns aspectes que no estaven del tot consensuats, però que es va proposar o es va fer, es va obrir aquesta, aquest debat sobre si s'havia de fer o no informes de riscos, de valorar les pros i en contres de cada opció, era un debat que encara tenim obert, etc etc. Eh? I també la peculiaritat de que en molts casos ja la situació està donada de facte quan ens arriba a nosaltres, no? és a dir, ja el progenitor ja ha marxat fa temps i ja és una situació donada. D'acord, ho deixem aquí, moltes gràcies. Eh?